Demanarem una hamburguesa avui, però bueno, si veieu el títol és ben simple perquè el que hi ha realment és el títol. Val? La idea del taller serà generar una dinàmica per acabar definint coses que molt probablement ja esteu fent segur. Val? Bueno, no segur, no, seguríssim. Per tant, ara començo una mica una petita exposició de 10 minuts, em talla si m'allargo perquè tinc una tendència a ser un rollero espectacular. Si us plau, badalleu, feu coses perquè jo m'aturi, perquè us pot agafar alguna cosa. Vale. Doncs bé, comencem. Què és això? Té un cafè pagat a dalt per part del cap del centre d'estudis. Qui acerti què és això? No ho han acertat mai, que ho sapigueu. Una falla. Podeu parlar, podeu... Poden parlar? Sí, podeu parlar, Podeu parlar. Perdó, no vull saltar-me res, però... Això és... Mart, bueno, si t'hi fixes hi ha la sonda aterrant aquí, veus? Però no, no ho és, no ho és. No, ja sabeu, no? Que ha aterrat un bitxo allà a un cometa. Val. No, no era Marte, no? Era un cometa. No, no, era un asteroide o alguna cosa. Un asteroide? Bueno, deixarem per la NASA, el proper curs que feu versarà sobre això. Val, vinga, va, ànimo. Un què, un què? Un gelat. No. Ara ho estava pensant, perquè has pensat un gelat, m'entra una gana, ja veureu que sóc un noi fort, val, amb la qual cosa jo quan penso un gelat ràpidament se'n connecta les glàndules salivals. Sorra de la platja, no? Vale, és microscòpic, és algo que està mirat des d'un microscopi. Us agrada la música? No, sí, no us agrada res, però... Val? Què creieu que és? És un disco. És un surco d'un disco, exactament. És mirat microscòpic. Una de les coses que haurem de fer per parlar de la comunitat és començar a pensar moltes coses que fem, posar-li noms diferents, veure'l de maneres diferents. El taller versarà d'això, anem a veure coses diferents, que siguin més divertides, més innovadores, més... Val? Jo vinc del camp social, he treballat sempre a serveis socials, a protecció de menors, i sempre toca que el cas et fa innovar. Jo estic segur que sou uns terribles innovadors en massa. Val? Llavors, i treballar amb unes eines, que és això, construir històries, construir una sèrie de coses per generar coses noves. Només com a petita espurna, petita guspira, per poder iniciar uns processos nous. Perquè, clar, tenim una tendència que és aquesta. Què veieu això? Quins professionals creieu que són capaços de fer-se una fotocòpia en aquest sentit? A què creieu que us dedica aquesta gent que ha fet aquesta... Això és real, són fotos reals. Espera, tu què penses? Què estàs pensant, tu, que t'estàs rient? No niega. Quins professionals creieu que són els professionals que fan això? Una radiografia, tres cranios, radiòlegs, per supuesto. Sí? Què fem els treballadors socials, què fem la gent que treballa en lo social? Ens mirem d'una manera des del nostre paradigma. Llavors generem a vegades que després de 30-40 anys d'evolució ens donem compte que repetim patrons i estem no parant de repetir patrons, i avui en la conferència final, que és d'un company meu, que és el Félix Castillo, ja veureu que també parlareu segur d'això, però repetim patrons sistemàticament. Llavors, no se us ocorre altra cosa que a un radiòlogo fer-se una fotografia con... O sea, ¿cómo deben ser las cámaras de los radiólogos? Pensad que os desnuden cada vez que un radiólogo se hace una foto. ¿Vale? Deben ser càmeres així, no? Perquè estem acostumats a pensar d'una manera. ¿Vale? Clar, lo interessant és això, no? Aquest realment és un projecte innovador, però em temo que no podem considerar-lo, perquè mai s'ha fet abans. Aneu a pensar per la tangent. Crec que serà obligatori, almenys en el meu taller, que pensem en la tangent, que no tingueu por de dir tonteries. Perquè estic segur que en el vostre saber hi ha moltes coses que voleu provar que no proveu. Ojo, després hi ha un marc on hem de treballar, evidentment. Però hem de pensar una mica diferent. Bé, hay veces que hay el mal y hay veces el bien en el mismo puesto. Vosaltres treballeu en una població hipersensible. Però jo crec que no només hi ha Darth Vader, hi ha més coses. Hay algún soy tu padre, perquè això ja ens passa de tant en tant, però de veritat. Jo he tingut la sort com a iaia, la sort o la desgràcia d'anar visitant les presons de tota Catalunya a veure clients meus, i no m'explicaven a vegades coses sobre els fills, m'explicaven sobre ells. I de cop i volta veien per què passaven certes coses. I això no és excusar, evidentment. Clar, què passa amb el sistema? El sistema té una tendència, perquè hem de pensar en nosaltres mateixos cap al sistema. I entremig tenim l'equip, el cas, l'organització. El sistema té una tendència a generar una sèrie de coses que a dia d'avui, això és una fotografia d'aquesta setmana, crec, d'algun diari, ara no me'n recordo, però jo vaig amb Twitter i tot això, és molt útil el Twitter per trobar fotos. Bé, el sistema està tenint una tendència a expulsar, tot i que el vostre és un sistema que fidelitza clients.
Sí? Si fóssiu una empresa, seríeu milionaris, us ho dic de debò, eh? Perquè de veritat tenís un èxit brutal, repiten i bueno, amb molt de carinyo ho dic, eh? Sé que és un tema delicat, però bueno, jo a partir d'aquí ja ho he llançat, per tant, si tengo que irme, però el tema és que el sistema té elements que generen precisament el que esteu intentant evitar. Això hem de mirar-ho, perquè té que veure amb com estem treballant en els últims anys. Estem fent coses molt xules, molt bones, no surten a la llum i a vegades gestionem des de la inèrcia i des de la inèrcia l'únic que passa és el tobogan. Val? Què passa aquí? El que proposo és un model que està basat en les capacitats. No és la capacitat de, bueno, este señor sabe hacer origami, pues qué bien, podrá dejar de hacer delitos porque le daremos 500 hojas y así estará ocupado. No, hem de pensar en més coses. Què és la persona per nosaltres? Què és la persona envers el seu context? Perquè la clau és el context. La clau no és la conducta que emet. La clau és com aquesta conducta s'adapta al context. Tots els nostres usuaris, vosaltres mateixos, adapteu al context en el que esteu. Heu d'analitzar molt bé el context per poder trobar les capacitats. I això és ben senzill. El model de dèficit què diu? La permanència dels problemes. Els problemes són persistents i duradors. El de les capacitats diu que els problemes són temporals i variables, que és veritat que són temporals i variables. Però si ara parléssim amb Einstein, ens diria que el nostre cervell no reconeix espai i temps. Una qual cosa sempre estan com presents, com una mena de boirina. No? Què passa amb els problemes que es globalitzen? Els problemes ens dominen i ens produeixen al llarg de la vida. Els nostres usuaris, no només quan estan a la presó, no només quan estan a la comunitat, en la seva vida, sempre són aquells que van fer no sé què. No es diuen Roberto, no es diuen Maria, no es diuen Joan, sempre són gent que han fet. Jo ja sé que amb això hi treballeu, és un tema sensible. Els problemes no són permanents en el temps ni en l'espai, sempre hi ha excepcions. Hem d'anar a buscar l'excepció si hem de treballar amb la comunitat de manera efectiva, perquè la comunitat ja ens espera com a, d'alguna manera, definidors del problema. Sí? És normal, és inevitable. Identificació amb problemes. La persona és el problema. En aquest cas, el problema és el problema. La persona no és el problema d'entrada i això és sobrer que li digui a treballadores i treballadors socials. Determinació versus responsabilitat. El passat, la persona que va crear el problema és inalterable. Les causes són complicades, o sigui, i d'aquí pensem que no, que les causes són complicades i ens hem de concentrar en com es pot canviar la situació. És una mica parlar de la complexitat. Vosaltres gestioneu una part de la realitat, no el complet. I això d'aquí dalt, el nostre cervell, pensa en complet, no pensa en parts. Quan veieu un usuari i esteu veient el seu futur, és perquè ja penseu en complet. Per què? Per un principi d'intuïció que està basat realment en la vostra experiència personal i professional. L'altre fa el mateix, l'altre és l'altre que teniu, està fent el mateix. I això només es pot fer de diverses maneres. Un, tenir-nos en compte a nosaltres. Em giro i deixo una mica el micro. Mireu. Això és quan estem tranquil·lament sentats sense fer res. Per exemple, amb una jornada... Ai, no. Per exemple, a casa nostra fent res. D'acord? El cervell no s'activa. I tot i així està una mica activat, eh? Això és real, eh? D'acord? Doncs sí, mira, el Chuck Hyman, l'University of Illinois. Val? És important que es digui Chuck Hyman. Si es digués Robert Martínez, no seria el mateix. Val? I aquí què veiem? Després de caminar 20 minuts, mireu el cervell el que activa. Vosaltres imagineu-vos, ja no parlo dels usuaris, de vosaltres quan teniu un problema. Això deu ser el dia de Sant Joan, però a la bèstia. És a dir, tot il·luminat, tots patins, i com que no frenem, el jo no frenem, nosaltres no ens tenim en compte, no ens estem respectant. Ja no parlo de vosaltres, jo superviso molts equips de serveis socials, EAIA, equips educatius, ostres, hi ha una deixadesa d'un mateix que és preocupant, eh? Perquè m'expliqueu casos que a qualsevol persona de peu, li explico a ma mare alguna cosa, ma mare va fent així, ara ja s'ha acostumat, però al principi era, però a tu a què te dediques? No? D'alguna manera és atenció perquè si anéssim fent una seqüència dels nostres cervells, dels meus també, val? El que apareixeria seria una autèntica efervescència de coses. Hem de cercar l'excepció, això va de cercar l'excepció. Clar, jo no ho faria, us ho dic de veritat, jo mai m'acostaria a un oso blanco i menys con una cria. Vosaltres sabeu que bitxo amb cries, problema seguro. Hi ha dos cries aquí, eh? I aquest home no va amb un traje d'aquells que digues ui, no passa nada con una zarpa que lanza 200 quilos d'una patacada. No sé com, és una foto real, eh? No sé com aquest senyor va poder donar. Perquè la vostra gent us necessita. Encara que siguin osos polares gigantes. I ojo, que és un oso polar que és la mar de maco. Però els vostres usuaris, la comunitat, que és això, i això podrien ser els usuaris, feu la metàfora que vulgueu, eh? Val? Us necessita. I d'alguna manera, vosaltres sempre els hi oferiu quelcom. Que no és només sortir de la presó, són moltes més coses. Hem de trobar l'humor. He agafat aquest perquè és la cosa més tonta del món. Gandhi i Lucas. Coneixeu Andy i Lucas? Sí?
Això, us ho dic de debò, és a casa mirant Twitter I vaig començar a riure I em què et passa? Res, res, lo de sempre, he vist alguna foto. Gandhi I Lucas, bé, és absurd, però de tant en tant jo estic segur que sou uns grans humoristes. Hauríeu d'estar a Paramount Comedy. Jo imagino veure casos vostres, tots vosaltres, en major o menor medida, utilitzeu l'humor. L'humor, I ara ens anem a lo seriós, el que fa l'humor, el que fa la música, el que fa les olors, els colors, és gravar el record. Depèn del record que tingueu amb un usuari, us moveu. La comunitat és igual, és una intel·ligència connectiva que té el record posat sobre la taula. I sent l'olor, I sent aquell dia que va venir la policia I va detenir aquest senyor, I sent aquell dia que... I allò és el que heu d'atacar. Perquè intentem inserir quan tot l'estereotip, quan tot està allà voltant I teniu les dificultats que teniu, ja ho sabeu. I a vegades sou més advocats que no treballadors socials. I esteu allà, quan la gent no té interès. Hem de veure realment què és el que va passar aquí. Com? Veure com tenen gravades les emocions sobre aquella persona, personatge o usuari. De la relació I el respecte. Això és una foto real, crec que és al Japó o a Corea, no ho sé. És un senyor que mor I que ha donat tots els òrgans a un altre que deu estar allà. Al fons teniu la família I aquí teniu els doctors, que el que ha dit el director general que aquesta gent en el fons contribueixen, és a dir, estan, vosaltres pagueu d'alguna manera o una altra també estar aquí, no? Jo també, com a contribuent. Llavors, aquesta gent té respecte per l'usuari. Vosaltres no esteu així, però habitualment tenim respecte I treballeu molt de respecte. Us torno a dir que no us estic dient res nou, només és que ho re-reflexioneu, ho re-repenseu. Bé, em sap greu perquè haig d'un taco, però no culpes el karma de lo que te pasa por gilipollas. Val? Això és un llibre. És un llibre que vaig trobar fa 2 setmanes, estava jo mirant revistes I veig aquest llibre. Tenim una tendència a culpabilitzar-nos de coses que passen, els usuaris fan el mateix I d'alguna manera tot es tracta de responsabilitat. Què és allò que em toca a mi? Quina resposta és l'adequada que tinc que donar en aquell moment? Moltes vegades quan no podem donar la resposta, o bé perquè ens falten recursos, o bé perquè no en sabem més, o bé perquè realment el cas està molt cremat, nosaltres diem, ostres, el mundo, ostres, no, mirem com és la complexitat I no culpem ni als altres ni a nosaltres, que és el que fem habitualment. Val? La perspectiva, no perden mai la perspectiva. Instagram, la realitat, val? I el suricat, aquest és el del rei León, el Pumba, no, el timón, aquest és el timón. Val? Sempre busqueu el lloc elevat on podeu veure el cas. No veieu mai el cas des de terra, no veieu el cas mai des de la vostra real realitat. Veieu el cas des d'un palet de perspectiva. A vegades inclús cal fer coses tals com atrevir-se a pujar-se a un caixó de frutes. De fruites, posar-se allà I dir, vale, ja ho veig. Només per sentir que teniu la perspectiva. S'entén? Com ho farem? Bé, farem coses. I fins aquí. Gràcies.